jo dic que portem una miqueta més. Esquerp, no s'esquerp. Espanya enrere, gros, quedant aquí dalt, amunt. Molt bé. Tocam instruments, cada un en toca un, i n'hi ha un parell, que són la flauta travessera, el piano, la viola, el violí i el violoncel. Estas son corcheas, re, toca aquí. Sol, re. Ahora corcheas, re. Bé, l'escola primer ens aixecam, després anem a berenar i després tenim un poquet de pati de res i entram aquí a l'escola i hi ha diferents matèries com matemàtiques, físiques, català, castellà, anglès, hi ha moltes coses. Del dia 22 al dia 25 m'on anem de viatge d'estudis i també a cantar a Barcelona. I també anar a Montserrat, a cantar el Virolai d'allà. Hem fet una petita exposició que representi un poc la història d'aquesta coronació de la Mare de Déu de Lluc i es diu Corona d'Amor, que diuen els poetes que això és com el símbol, una corona d'amor, diuen brufada en llàgrimes del cor i recollides en cèntims que vos mostraré del poble mallorquí. Aquí tenim una sala d'exposicions que presenti una visió de conjunt com una instantània de lo que és i significa el santuari de Lluc. Està feta per Jaume Falconer en col·laboració del pare Biel Seguí i de mossèn Nadal Bernat. Això són capes per vivir, no? N'hi ha més o menys 1.200. El més antic de 1240. Ja són ratlles ultraviolats amb lupa incorporada, no? Del segle XVII, no? Això és que la Mare de Déu anava vestida. Llibre d'entases i eixides i nota d'ordenació i establiment, 1457. I des d'aquesta data fins a mitjan 19 hi ha la sèrie completa.
Abans era una excepció, una persona amb discapacitat fent esport, ara ja és el més quotidià i crec que és una mostra, no? Ho veiem a les escoles, ho veiem a les feines, jo crec que a poc són més presents i les persones en situació de desavantatge cada vegada se tenen més en compte.